Bon dia, amics de YouTube. A l'episodi anterior vam acabar al Monument del Centre Geogràfic de Catalunya, després de dinar a l'Hostal de Pinós. Aquest vídeo és l'últim episodi del viatge que vam fer, Ares i jo, a començaments de setembre. En aquest vídeo tornem cap a casa i només mostrarem els trams més interessants. Ara baixàvem pel camí del Monument del Centre Geogràfic de Catalunya per arribar al Santuari de Pinós i tornar a agafar la carretera. El Santuari de Pinós es va construir sobre el 1312 per l'ordre dels hospitalers i posteriorment, sobre el 1524, es va construir l'Hostal de Pinós, l'hostal més antic de Catalunya, el qual mai ha tancat les seves portes. Vam agafar la primera carretera que baixa del Santuari de Pinós a Ardèvol, una bonica carretera que baixa per la serra i sense delimitació central. Al descens va començar a aparèixer un altre cop els prats de cereals tallats, aquest paisatge que va tornar a aparèixer quan vam entrar al Solsonès després del viatge pels Pirineus. A la descripció del vídeo i al canal podreu trobar l'enllaç de la llista de reproducció de tota la sèrie, de tot el viatge, a més de que trobareu d'altres vídeos, tots endreçats per temàtiques. I vam arribar a Ardèvol, un petit poblet d'origen medieval, originàriament amb un castell, del qual només queda la torre. Ardèvol actualment és una pedania de Pinós, al Solsonès. A Ardèvol cada Nadal organitzen un pessebre vivent molt interessant, que congrega a tota la gent del poble i pobles del costat. Un bon lloc per venir a visitar a les festes de Nadal. I una coseta, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. La carretera d'Ardèvol a Torà era una carretera més ampla de 2 carrils, però amb l'asfalt una mica degradat. També va ser molt interessant perquè van passar per prats i múltiples pistes i camins que oferien un munt de possibilitats. Ens oferia una vista molt agradable sobre aquesta zona rural. Durant el descens vam veure l'església de Sant Miquel de Fontanet, una visita que va quedar pendent, però que realitzarem quan fem una excursió per la zona. Quan vam arribar a baixar la vall, ens vam incorporar a la carretera LB 3005, una carretera també amb el seu encant, un encant d'aquells que tenen les carreteres rurals. De seguit vam arribar a Torà, un altre municipi del Solsonès. Quan passàvem per aquestes carreteres, vaig veure que hi havia castells per tot arreu, i és que fins aquí arribava la Catalunya Vella, el que va ser en el seu moment la marca hispànica, a l'època carolíngia. Quan vam atravessar Torà, vam agafar momentàniament
la carretera C1412A. De seguit la vam deixar perquè anàvem a cercar una altra carretera, la LV-3003. Aquest tram de carretera ja estava molt més transitat. Es notava que ja era una via de comunicació important amb la comarca de la Segarra. La Segarra ens va oferir el mateix tipus de paisatges, camps de cereals ja segats i explotacions ramaderes disperses. Vam passar pels Hostalets, antigues edificacions del segle XVIII, situades a una antiga cruïlla de camins, al municipi d'Ivorra, al coll de la Carena. També vam traspassar el Portell, un poble que pertany al municipi de Sant Ramon. El seu origen és del segle XI, quan es va començar a construir al voltant del seu castell. Després de passar per sota la carretera C25 i després d'uns quants enllaços, vam dirigir-nos per la carretera N140UF fins a Sant Ramon. Sant Ramon, aquest municipi de la Segarra, deu el seu origen a un antic santuari monestir del segle XIII. L'actual monestir és un edifici religiós d'estil barroc. Nosaltres vam agafar el carrer que sortia just passar el monestir i que enllaçava amb la carretera LV-1005. Aquesta carretera, just vam passar el pont que tornava a passar sobre la carretera C25 i es va tornar a ficar molt interessant. Aquesta carretera arriba fins a Sant Guim de Freixenet i el tros que vam fer va valer molt la pena. Aquesta carretera, sense delimitacions de carril, en recompensava amb el paisatge de la Segarra. En tot el tram que vam passar, no ens vam creuar amb ningú. Era una carretera solitària, només utilitzada pels veïns dels pobles que anàvem a passar. El primer poble que ens vam trobar va ser Estaràs. Aquest municipi a més engloba d'altres pobles de la zona.
De seguit vam arribar al següent poble, Gàber, un poble que pertany al municipi d'Estaràs. Aquí vam deixar la carretera per agafar l'antic camí a Sant Guim de Freixenet. El camí tenia un bon tros asfaltat, però ens vam trobar ja el que estàvem cercant. Al camí va desaparèixer l'asfalt i va passar a ser una pista de terra compactada i grava. En recordeu-vos que anaven carregats amb l'equipatge, equip d'acampada i eines per al manteniment de les motocicletes. Com que no ens vam aturar a baixar les pressions de les rodes, ens ho vam prendre en calma. Vam disfrutar de la terra tranquil·lament, fins i tot olorant tot el que ens va oferir el viatge. Ah, i no ho havia dit fins ara, però el nostre viatge el feien, com sempre, amb l'Arnagatxa, la Moto Guzzi V85 TT Travel i la Macboard Montana XR1. Aquest camí, l'antic camí a Sant Guim de Freixenet, arribava directe a Freixenet de la Segarra. A l'arribar a la intersecció començava l'asfalt. El van deixar per desviar-nos momentàniament a la dreta i uns metres més enllà vam tornar a agafar un camí de terra, un camí que anava entre finques. Aquest camí ja es notava que no era molt transitat i la dificultat va anar augmentant a poc a poc. Ara us deixarem que disfruteu dels paisatges i del tram tal com ho vam disfrutar nosaltres.
El camí es va acabar i vam arribar a la carretera LV-1003. En breu vam arribar a la intersecció del camí que havíem deixat feia una estona i tot seguit vam arribar a Freixenet de la Segarra. Freixenet de la Segarra és un poble que pertany al municipi de Sant Guim de Freixenet i a banda de camins només es pot accedir per aquesta carretera. Sense adonar-nos, ja vam arribar a Sant Guim de Freixenet, un municipi de la Segarra, província de Lleida, que fa frontera amb la comarca de l'Anoia, província de Barcelona. A Sant Guim de Freixenet vam decidir ja anar directes cap a casa i vam agafar la carretera B100Z. El titular d'aquesta carretera, l'antiga B100Z i la que passarem ara, la B100, és la Diputació de Barcelona, fet curiós entre les administracions, ja que ara anirem entre límits comarcals bastanta estona, entrant momentàniament a la comarca de l'Anoia. Després de passar els enllaços de l'autovia A2, vam agafar la carretera B221, també fronterissa entre les dues comarques. I de seguit vam arribar al radar meteorològic de la Panadella, a la comarca de l'Anoia. Poc després aquesta carretera va passar a anomenar-se T221. La titular de la carretera és la Diputació de Tarragona i ens trobem a la comarca de la Segarra. I passat del poble de Bellmunt a la comarca de la Segarra ja vam arribar al límit comarcal amb la Conca de Barberà. Si algun dia teniu curiositat, en aquesta entrada que hi ha a la dreta, arribem a l'antiga carretera. Allí hi ha una fita que se l'anomena Fita de les Tres Províncies. A la intersecció, la carretera va passar a anomenar-se C241D i ja no la vam deixar fins que vam arribar a la Guàrdia dels Prats. Vam anar passant per diferents pobles de la Conca de Barberà, tots molt interessants, però que ja han passat a d'altres rutes. Us recomanem que entreu a la descripció del vídeo. Allí trobareu molts enllaços d'interès, a banda de l'enllaç de Wikiloc. No us oblideu subscriure's al canal i clicar like al vídeo. I també, si teniu algun dubte o curiositat sobre les nostres rutes, preguntar-nos-ho per aquí, als comentaris o a Wikiloc. I fent camí vam arribar a la Guàrdia dels Prats, una pedania de Montblanc, i a la carretera C14. Aquesta carretera, la C14, és la que havíem deixat a primera hora del matí a Organyà, a l'episodi 7 de la sèrie. I seguint-la vam arribar a la Selva del Camp i després a casa.
Esperem que us hagi agradat la sèrie documental del viatge que hem fet. Ens veiem en un altre vídeo.